sabies que després de la guerra de successió les flotes, els vaixells que pertanyien als territoris de l'antiga corona d'Aragó, València, Catalunya i Balears, se'ls obren les portes per poder comerciar amb Amèrica? És a partir de finals del segle XVIII que a Mallorca comptem amb una flota d'aproximadament 300 vaixells que es dirigeixen cap al continent americà a comerciar amb productes de Mallorca i a importar productes d'allà. Tot aquest tràfic de vaixells anirà evolucionant amb la industrialització i els vaixells, els grans vaixells de vela, es aniran convertint a poc, o aniran arribant, més que convertint, sinó aniran arribant vaixells a vapor. I a finals del mitjans, finals del segle XIX, amb aquests vaixells de vapor comencen a arribar també els primers turistes que arriben a l'illa, les elits dirigents d'alta burgesia europea, que va buscant zones exòtiques orientals. I en aquest cas, les Illes Balears i, en el nostre cas, Mallorca, té un passat islàmic que fa que en el paisatge tingui aquest aire d'orientalitzant, una cosa buscada. I a partir d'aquí, doncs, tot aquest moviment nou ens fa integrant de poc a poc en les noves dinàmiques europees.